Aquesta no és una zona de perill, estàu en zona segura. Nosaltres arribàvem al final d'un capítol on hem fet ziga-zaga entre zones invisibles i evidents. Han traçat mapes personals i col·lectius i han comprovat que zona és una paraula que ens ubica però que també ens desafia. Aquest programa l'hem fet amb Antoni Camps, na Paula Mas, na Andrea Lucas, na Andrea Sánchez avui en el control tècnic i queda baixar sa barrera. Avui ens ajudarà el coordinador de política territorial del GOV Menorca, un home, podríem dir, de zones verdes. A punt d'acabar. Entre avui i demà, baixam la barrera. Miquel Camps, benvingut a Entre avui i demà. Com estàs? Hola, molt bé. Què tal, com estàs? Molt bé, idò, gràcies per atendre-nos. Avui que la paraula és zona, si jo te dic zona, tu en què penses de primer? Zona. Mira, jo fa molt d'anys que treballo en ordenació territorial i la paraula zona és una paraula que he emprat molt perquè s'acostuma molt a zonificar els territoris per identificar els espais més destacables, jo què sé, des del punt de vista ambiental o des del punt de vista patrimonial o paisatgístic. Sí, és una paraula que solec emprar molt quotidianament. Sí, tu ja veus Menorca, això, com a dividida en colors, en zones, no? Sí, tot i que, mira, aquest és un debat que també hi és molt dins el món aquest de la conservació ambiental, perquè tradicionalment s'ha treballat els conceptes d'espais protegits, no? D'intentar que els espais més valuosos estiguin zonificats precisament i se'ls doni una protecció especial, no? Podria ser el cas, per exemple, de la Bufera d'Esgrau, sí, que a Menorca va ser un espai amenaçat i que ha acabat sent un parc natural. Però en realitat, els que treballem en medi ambient, mos agrada parlar no tant d'espais protegits, sinó de protecció de l'espai. Perquè la política d'espais protegits vol dir moltes vegades que fora d'aquell espai protegit està tot permès. I jo crec que Menorca és un bon exemple d'un paisatge mosaic on hi ha una convivència molt interessant entre les zones intervingudes per els humans, que serien les zones més agràries i demés, les zones forestals i els espais aquests més naturals, que poden ser rocams, zones humides, arenals, etc. Està bé aquest canvi, no?, de perspectiva. A una illa que va ser declarada reserva de la biosfera l'any 1993. Què diu aquesta declaració dels menorquins, Miquel? Bueno, aquesta declaració ve després de molts anys, perquè l'any 73, o sigui 20 anys abans de Menorca reserva de biosfera, s'havia dibuixat una planificació per Menorca, que era el que es coneixia com a Pla Provincial del 73, que era un pla que marcava una Menorca en carreteres orbitals que donaven la volta per tota la costa, on estava previst urbanitzar gairebé tot el litoral. Contra aquella planificació, els menorquins van reaccionar en els anys 70, 80 i bona part dels 90 amb moltes mobilitzacions, amb moltes iniciatives, a vegades judicials, a vegades ciutadanes, i van aconseguir preservar molts d'aquells espais que estaven condemnats a ser urbanitzats. I de tot aquell debat va sortir una alternativa, que era la Menorca Reserva de Biosfera, que és un territori on pretén conservar els seus espais naturals i a la vegada conviure amb unes activitats humanes significatives. Un parc natural, no? Ara no sé si diré bé la numeració, però més o manco crec que sí. Un parc natural, 5 reserves naturals, una reserva marina, de 9 zones en ell, que són àrees naturals d'especial interès. Més o manco aquestes serien les classificacions, aquestes figures de protecció. Menorca se salva de l'especulació urbanística, Miquel? Mira, nosaltres acostumam a dir, com diuen alguns analistes que es miren l'evolució de tot aquest debat que tenim de sostenibilitat, solem dir que a Balears hem passat d'un ecologisme de topònims, que era allò de salvem la Bufera, salvem Trebaluja, salvem Macarella, salvem Tarllot, hem passat d'un ecologisme de topònims a un ecologisme més metabòlic. Avui en dia les problemàtiques són com podem preservar recursos d'aigua, com abastirem els temes energètics, com gestionarem la producció de residus i, darrerament, també molt, com podem gestionar aquesta afluència massiva de turisme que cada any és més gran, amb els seus corresponents vehicles i tota la saturació d'espais. Llavors, Menorca en realitat és el mateix model econòmic que les altres illes, però és un model, aquest model turístic, diguéssim, massiu, va entrar més tard i ha entrat més a poc, perquè Menorca ha sabut generar alguns mecanismes de defensa, de filtre, diguéssim, però estem ficats dins la mateixa roda
i sobretot des de la pandèmia estem notant un repunt d'assistència i de gent que compra terres a Menorca i tal. Per tant, estem visquent unes pressions que fa 10 anys no hi eren a Menorca. I per això també hi ha una altra vegada aquest canvi de perspectiva, no? De mirar a Silla, de mirar el territori, no només per zones concretes, sinó com un tot. Avui parlàvem amb en Miquel Camps, que és coordinador de política territorial del GOB Menorca, que ens ajuda a baixar barrera. En quin moment te fas membre del GOB Menorca i per què, Miquel? Ui, mira, jo vaig conèixer la gent del GOB Menorca abans de que formessin el GOB, que eren un grup de joves naturalistes que sortien al camp. Jo els vaig conèixer, que jo era molt infant encara, però vaig tenir la gran sort de descobrir-los i me van treure molt d'excursió, me van ensenyar a descobrir l'ornitologia, la botànica i la interpretació del paisatge. I, per tant, estic relacionat amb el GOB des que es va fundar a Menorca l'any 77. I som un dels primers membres que se va fer, sí. Les illes i Menorca, però les illes també en general serien diferents sense el GOB? Jo crec que sí. Jo crec que les illes, si no hi hagués hagut el GOB, serien molt diferents, perquè hi ha moltíssims d'espais a totes les illes, moltíssims d'espais que s'han conservat gràcies a que el GOB ha sabut articular moviments socials i conduir forces amb un objectiu comú. Sense cap dubte, quan te mires la història dels darrers 50 anys, el GOB ha escrit molts episodis que han marcat com són les illes en aquests moments, tot i ser conscients que estem dins aquest model econòmic molt depredador que segueix donant moltes batalles cada dia. Què fa un home com Miquel Camps abans d'anar a dormir? Abans d'anar a dormir. Aquesta és una pregunta que feim a tots en aquesta hora, Miquel, No és només curiositat personal. Sí. Mira, jo abans d'anar a dormir sempre faig uns exercicis de gimnàsia d'estiraments que me van moltíssim bé, per no tenir contractures i per dormir d'una manera molt més relaxada. Ho recomano a tothom que aprengui a veure quins són els moviments que li van bé al seu cos i que ho provi una estoneta abans d'anar a llit. Beníssim, i d'estirar-nos abans d'anar a dormir. I mos proposes una cançó per tancar i acabar de baixar barrera? Sí, veure, jo crec que la cançó que hem de recomanar que et senti aquests dies a Menorca és la cançó Convindria, que és una cançó que han fet entre varis autors, Nana Ferrer, la gent de Berlat, també hi han posat veus, els cantants de Pèl de Gall, són grups menorquins que tots junts, en el voltant de la campanya Via Menorca, que és una campanya que impulsam des del GOB, que pretén que Menorca trobi una via diferenciada dins aquest món de la valorització, i aquesta cançó diu que convindria fer una cançó, convindria dir que no i convindria revisar tota una sèrie de coses que està passant a Menorca. Crec que és una expressió molt bona de lo que està pensant la gent més jove, la gent de 30 anys per amunt a Menorca. Tothom està molt pendent d'aquest debat i crec que aquesta cançó, que és a més festiva i divertida i de més, però diu moltes coses de les que els joves estan parlant avui en dia. I amb aquesta tancarem avui el programa. Miquel Camps, gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres, bona nit a tothom. Entre avui i demà, Araceli Bosch. Convindria una cançó per poder dir-vos que no. Convindria una cançó i que comenci la funció per poder dir-vos que no. La vorera, els creuers tapen les vistes, la mà sembla una autopista, convindria dir que no. El turisme ve a massa i no podem comprar la plaça, embosar la carretera, aparcar-nos desespera, convindria dir que no. Canta, que els teus mals espanta. Dir-vos que no. Volem una solució.
12 temporades i és així de saturada. No hi ha més aforament, a Menorca hi viu gent